Exercici, Joan Plaza, modificar... Vale, donde... Va a hablarnos sobre la defensa. Ah, sí. Bueno. Hola. Bueno, jo he plantejat la xerrada d'avui una mica més veient la realitat que tenim aquí a Lleida. També la xerrada que a mi se'm planteja és la defensa de l'1 contra 1 fins al 5 contra 5. No? I podria estar una temporada, per què enganyar-nos, no? Amb una hora i quart que tinc de clínic, és molt difícil que tots els conceptes que, al meu entendre, s'ha de treballar dia a dia i insistir, puguem fer-ho. Llavors, per la meva experiència en anteriors clínics que jo he estat, moltes vegades el que em quedo són ostres, aquest exercici que ha fet aquest entrenador m'agrada i jo l'adapto al meu estil. Llavors, jo el que plantejo avui són diferents exercicis, una bateria de molts exercicis, tant de 1 contra 1 fins a 5 contra 5, que faig amb el sènior, amb el LEP, però que la majoria d'ells són aplicables en categories de formació. Llavors, jo abans ho comentava també amb el Sergi, hi haurà coses que no sortiran. El que ara mateix porto, crec que 7 o 8 anys entrenant sènior i quan me toca tornar a baixar una mica a entrenar categories de formació o més petits, per mi és un impacte al primer moment també i a vegades no sortiran tant els exercicis també com jo estic acostumat i solament si tenim algun dubte en alguna cosa o comentar alguna cosa, quan jo plantejo l'exercici, m'atansaré aquí, si algú que vulgui dir alguna cosa o comentar alguna cosa, ho comentem, sí, meitat de l'exercici millor no interrompre, farem un exercici, pum, vinc, si hi ha alguna cosa ho parlem, i si no, seguim, i la meva idea és plantejar això que dic, una bateria de molts exercicis que fem amb el LEP i que jo crec que són aplicables amb equips de formació, adaptant-los a la realitat que cadascú viu. Vinga. Llavors, vull 4 jugadors, vinga, 4 jugadors. On estan les... 4 jugadors, vinga, 2 blaus i 2 vermells, vinga. M'agafeu una pilota, 2 pilotes, una cadascú, vinga, una cadascú. Llavors, la xerrada que plantejo jo, o com plantejo jo les situacions defensives, són situacions reals que ens podem trobar en un partit. En situacions reals d'1 contra 1 que ens trobem en un partit, o la majoria de situacions que ens trobem en un partit, són que tu estàs en una posició d'ajuda i et toca sortir a recuperar i a partir d'aquí juguem. Llavors, la primera situació és una situació de close-out, un jugador amb pilota aquí, un altre està al pal baix, vosaltres preparats allí, vosaltres també, quan acabin ells, aneu entrant de 2 en 2, d'acord? Sí? Llavors, tu passes la pilota al teu company, li passes, sí? Et mous cap a on vulguis, tu li tornes i ja va l'1 contra 1, d'acord? Sí? Preparats? Sí? Tu la passes, tu li passes, mira, en el primer moment li pots passar una mica bombejat i vas a defensar-lo, d'acord? Sí? Quan ells acaben, entren 2 nous, vale? Vinga, va. Vinga, 2 nous, vamos. Vinga, 2 nous. Vinga, vamos. Vinga, un altre, no passa res. Vinga, 2 nous. Mira, el que jo vull és, des d'aquí, fica't a dintre el semi, aquí. Jo te la passo, em moc, tu me la tornes i ja val un 1 contra 1, però un bon passe, vinga, un bon passe. Bum, ja val. Vinga, bona, vinga, següents, vamos, següents. Què estem veient? Segurament en categories més petits, l'amenaça del tir ja, però quan arribes als grans, joder, ja les fiquen, ja des d'aquí
com no puntegis ràpid, ja la fiquen, no? Ara el que m'estic trobant jo és que se queden... Va, a 2 metres ja està bé. A 2 metres ja està bé, no? Llavors... Escolta una cosa. Vinga, des d'aquí. Quan li passis i te la torne, si tens espai, llença. Sí? Si tens espai, llença. A veure si la ficarà. No? Vale, vale. Vinga. Claro. Vinga, següents. És que, vinga, passe. Ens estem quedant a meitat del camí. Sí, no és l'habitual, però ens estem quedant a meitat del camí. Ja no anem a defensar, joder. És un tir sol, no? Estan tirant sols i estan tirant còmodes. Pues ja no estem treballant... Para un moment. Vinga, jo he dit que des d'aquí podia passar una mica bombejat, si vols. Però quan la passis, ves superràpid a que no pugui llençar. D'acord? I el que vull és que des d'aquí fins aquí corris molt ràpid i quan estàs atansant amb ell, facis passes curtes amb una mà dalt perquè no llenci, sí? I a partir d'aquí intentes, si no llença, defensar. D'acord? Vinga, va. Passe, te mous. Bueno, vinga, bona. Següents, vamos, vamos. Para, no t'has mogut. Mira, passa de 45 i mou-te a cantonada. Vale? Sí? A partir d'aquí. Bum. Vinga. Següents. Vinga, fiqueu-vos aquí sota la cistella, home. Fiqueu-vos sota la cistella preparats. Passe. Para un moment. Mira, sempre passarem d'allí i anirem a cantonada. Vale? Sí? Perquè la majoria estàs costat fort, bona ajuda, arriba la pilota, o una situació de pick and roll, jo soc l'últim i a la que viatja la pilota és el que he d'anar a defensar. O al revés, vale? O de cantonada a 45. D'acord? Vinga, va. Passe. Però si tenies tir. No? Vinga, següents. Passe. Vinga, hem de graduar si tinc tir o no, vale? Vinga, torna-hi. Molt bé, molt bona. Vale, stop. Ara, la meva norma defensiva és, ara que ja estic recuperant bé, per anar a defensar el tir i fent passes curtes, el que no vull és que m'ataquin el mig, la línia del tir lliure. Per tant, he de defensar sempre quan arribi. Que no me guanyin el mig. Ho enteneu? Sí? Què vol dir que no em guanyin el mig? Fica't allí, sisplau. Passa'm la pilota. Jo, quan recuperi, ara no vull que llencis. Ara només vull que rebis i que facis veure que llences, d'acord? Jo la passo i el que vull ara és, bum, i defenso així. Sí? Sense que si ell vol atacar cap allí, estic jo, vale? Està el meu cos, d'acord? Lo mateix, però sense llençar, d'acord? Sense llençar. Vinga, preparat? Ara no llencem. Defensa'l ben a prop, Ara no llencis, no llencis. Reveps, bum, para un segon. La passes, et mous, la demanes i a partir d'aquí ja val, però la demanes tu, vale? Vinga, va. Bum, demanes, vinga. Bueno, vale, següents, vinga. Només 45 o cantonada, Bueno, la idea la veieu, no? Sí? Vinga, un segon. Vinga, fica't una fila aquí amb pilotes, ràpid, una fila allí sense pilota i una altra fila allí sense pilota, ràpid. I com no ens està sortint la idea, doncs ara ho farem molt més... Passes la pilota al teu company, sí? Li passes al teu company i tu el defenses amb ell quan la solta, vale? Llavors, a partir d'aquí ja val 1 contra 1, vale? Tu si estàs sol, quan rebis, llences, I si no, ataca al mig, que ell no pot, vale? Sí? Pel mig, Supera'l pel mig, que no el superi pel mig. Sí? Vinga, va!
Ah, l'ha superat pel mig. Jo per què vull que no vagi pel mig? Perquè si aquest jugador rep la pilota i va cap al mig, ostres, cap aquí pot passar a tots els costats. En canvi, si jo defensa m'orientant-me que no pugui agafar el mig. Si jo vaig cap allí, fica el cos. Ahí. Si m'orientes cap aquí i tu cada vegada em vas tancant més, què? És molt més difícil, sí o no? Sí? Llavors el que jo vull aconseguir és això, que quan arribis, el teu primer objectiu és que quan li passi la pilota no pugui llençar còmode. I a més, quan frenes amb passos curts, que no t'ataqui pel mig, l'orientes cap allà. D'acord? Sí? Vinga, preparats? Vinga, tu ves rotant al costat del passe o no sé què. Vinga, següents. Vinga, següents. Passe, ataca. Ah! T'ha guanyat el mig. T'ha guanyat el mig. Vinga, que no guanyi el mig. Vinga, molt bona, molt bona. Peus ràpids i curts, peus ràpids i curts. Peus ràpids i curts. Peus ràpids i curts. Vinga. No sortiu tots a la vegada. Espera que surtin. Vinga, preparat, per llençar. Peus ràpids i curts, peus ràpids i curts. Vinga, molt bé. Ai! Bueno, ara el que voldríem és insistir. Una cosa, quan jo passi la pilota, sí, i vagi cap allí, els primers passos són molt ràpids, sí, i després he de fer passos tartamuts, però quan recuperi he d'anar com si fos una banana. Bum! Així. D'acord? Sí, com si fos en una circunferència. Perquè el que no vull és que m'ataqui al mig. I us estan atacant al mig. Sí? Vull que des d'aquí, quan tu passis la pilota al teu company, que recuperes ràpid, i en forma de banana perquè aquí al mig no t'ataqui. Què farà ell? T'atacarà cap aquí, no? Doncs aquí ara jo, com a entrenador, ja estic manant defensivament com vull. O sigui, ja estic portant la iniciativa. Jo puc ser dels entrenadors que en defensa porto la iniciativa o defenso conservador i que la fiquin de 3 i això ja... Si jo soc dels entrenadors que a mi m'agrada un bon treball defensiu i portar la iniciativa, ja els hem d'ensenyar vinga, aquestes normes de per aquí al mig no i saps que t'atacarà cap a un costat només. Sí? Preparat? Vinga, Vinga, dale! Vinga! Ai! Què ha passat? Torna-hi! Vinga, següent! Com recupera? Hola, te l'ha clavat. Vinga, vamos, següent. Molt millor, eso es. Vinga, llàstima, següent. Ja ens ha guanyat el centre, jo no vull que me guanyi el centre. Vinga, bona, vinga. Molt bé, vinga, llàstima. Stop! Sabeu què em pensava jo? Que atacarien totes les vegades per línia de fons perquè la majoria són dretans i aquí la majoria sempre ataca amb la mà bona. Però veig que, ostres, estan atacant al mig. Això m'agrada. Ara al revés, li passes amb ell i ataques aquí i has de fer exactament el mateix. Perquè si jo com a atacant ataco cap al mig, tinc molt més espai que si jo vaig cap aquí, que en tinc molt menys. D'acord? Sí? Preparat? Recupera'l, tancant el mig. Ai, molt bona defensa, molt bé. Vinga, següent. Bona, vinga. Jo estic amb ajuda, arribo, bum. Vinga, eso és, molt millor. Vinga, una mica més. Molt bé, ara, stop. El que he de procurar és que ara, quan jo arribo a defensar i tant, quan ell ataqui, sí, a què no em podrà atacar per allà? A què no pot atacar per allí perquè estic amb el meu cos? Sí? Quan ell ataqui cap allí, he d'aconseguir jugar amb una mica del meu cos i tapar-li el camí a la cistella. He d'aconseguir tapar-li el camí a la cistella. No us deixeu penetrar, que estan ficant bandejes. Vinga, va, som-hi. Passe, bum. Ai, amb el cos, sense les mans, amb el cos. Vale? Vinga, bum. Vinga, següents.
Quin exercici més fem? Què? Vinga, molt bona. Vinga, dale, bum. El centre, que no guanyi el centre. Vinga, vinga. El mateix, passes llargues i peus tartamuts. Ai, molt bona. Llàstima que t'ha guanyat el centre, però molt bona. Peus tartamuts, bum. Peus tartamuts, faig ràpid, peus tartamuts. Jo a vegades el vocabulari aquest, perquè els nanos l'entenguin, jo ara estic oxidat. Li dic a un sènior peus tartamuts i me diu, però què dius, no? Vale, stop. Vinga. Aquesta és una situació de 1 contra 1 que es pot donar en situacions de joc real, que estic en ajudes i me toca anar a recuperar i a partir d'aquí els fem. Vinga, una altra situació. Per parelles igual. Vinga, una pilota per parelles. Estem aquí sota la cistella, sisplau. Vinga, sota la cistella, tots. Una pilota per parelles, vale? Teniu les parelles fetes? Sí? Vinga, algun dubte d'alguna cosa aquí? Alguna cosa a comentar? No? Vinga. Hi ha més exercicis, tinc més exercicis, després si cal n'apliquem algun més a mitja pista, que ja els faria com si fos en una situació de 2 contra 1. En quina altra situació real del joc trobem situacions de 1 contra 1, purament de 1 contra 1, a part dels close-outs, aquests que hem fet, de situacions d'ajuda i intentar recuperar que no guanyem. En quina altra situació del joc podem trobar un 1 contra 1? Quan rep aquí, és una situació com d'ajudes, no? Jo, dintre del joc, em costa molt trobar una situació on hi hagi purament un 1 contra 1. Purament un 1 contra 1. Trobo l'1 contra 1 aquest des d'una situació d'estar caient... Aquí hi ha un bloqueig directe. Hi ha el que juga en pilota pel centre. I aquest jugador fa com un bam al pivot. I el passador li passa al meu company que està allí, en situacions així, que és el que hem treballat ara, en situacions de close-out. Però situacions del joc real, on hi hagi uns contra uns, i entenc que en la formació, per millorar la tècnica individual, hem de potenciar l'1 contra 1. Però en situacions reals de joc de 1 contra 1, jo la trobo aquí, en situacions d'ajudes o de recuperacions, o en situacions de contraatac de camp obert. Jo m'hauria d'esforçar una mica més, però ara mateix les situacions que jo em trobo contra 1 són del meu equip, en recuperació o en situacions de contraatac. Llavors el que anem a fer ara és un exercici on... Qui és la teva parella? Tu? Tu vas darrere seu, sí? Tu vas votant fins al mig del camp i quan arribis a la línia mig del camp li passes per sota les cames la pilota i tu quan agafis la pilota ja val a atacar, a ficar cistella ja. Sí? Preparat? Sí? Tu l'has de defensar, vale? Vinga, va, ja val. Ataca! Bueno, molt bona defensa. Vinga, següent. Vinga, molt bé, següent. Quan passa mig del camp surt el següent. Bueno, m'estic sorprenent bastant perquè el que jo m'esperava és que el jugador marxés, després de passar la pilota, marxés. I no, ens estem girant i estem intentant retrocedir en l'atac, que és l'objectiu número 1 en una situació de contraatac on no tenim avantatge. Molt bona. Vinga, següent. Bum. Ataca ràpid! Ai! Vinga, vamos! Quan passa mig camp surt el següent. Cata ja! Vinga, bé. Vinga, som-hi. Vamos, quan passa mig camp surt el següent. Ah, stop! Això és el que volia jo. Stop. Això és el que volia jo. Que el jugador en pilota passa la pilota i me'n vaig i soc conservador. Jo el que vull és, quan passis la pilota, sí, vull que li generis dubte amb moltes fintes perquè vull que aconsegueixis que l'atac freni. O sigui, l'objectiu de l'atac
és, amb el mínim de vots possibles, superar el meu defensa i intentar ficar cistella. El mínim de vots possibles. Sí? A veure si som capaços. Jo li dono una eina a l'atac per a que la defensa s'esforci, ¿vale? Vinga, va. A veure quants vots, 1, 2, 3... Ah! Vinga, a veure si aconseguim frenar. A veure qui aconsegueix frenar l'atac. Frena l'atac. Ai! A veure qui aconsegueix frenar l'atac. Molt bé. Molt bé. Vinga, som-hi, som-hi. Quan passi mig camp surt el següent. Vinga. Molt bé. Bueno, pues són exercicis on dia a dia puc anar incidint. Vale? Para, un altre exercici semblant. Corre, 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 corre. Aquí, aquí, aquí. Mira, tu comences amb pilota allí i tu aquí sense pilota. Sí? Tu, amb pilota, toques aquí, amb aquest costat de la circunferència i ataques. I tu el mateix, toques el costat de la circunferència i defenses. Allí ataque. Sí? Tu toques aquest costat i defenses. I tu toques aquest costat i ataques. Sí? Ara veuré si van cap endarrere o vaig a buscar-lo. Vinga, va! Ah, no, tu defenses, Quan toques aquell costat ja va a la defensa. Me'ls pots anar col·locant, Albert, sisplau? Vinga, toques. Bueno, molt bona, molt bona. Vinga, preparat? Ah, ja que sou conservador, ja no l'ha anat a buscar. Vinga, som-hi. Toques. Vinga, vale, stop, vale. Vinga, vale. Igual, per parelles, vinga, per parelles, ràpid, som-hi. Albert, et necessito aquí al central, vale? Et necessito aquí al central. Vinga, un jugador que ataque allí, ràpid. Un jugador atacant allí. Sí? Un jugador amb pilota defensant aquí al pal baix. Amb pilota, sí. I ara, quan ells marxin, anireu entrant de dos en dos, d'acord? Llavors us podeu col·locar allí, si voleu, vale? Sí? Vinga, un altre exercici. Fica't a 45 graus, d'acord? Llavors, tu estàs defensant aquí, i el que vull és que li passis la pilota i facis el treball que hem fet abans, d'arribar superràpid a defensar el tir, tancant el mig i molestant-lo. Moltíssim, d'acord? Sí? Quan t'estigui molestant molt, el que vull és que voti si cal o sense votar. Quan jo te digui ja, li passis la pilota a l'Albert. Llavors, si tu l'estàs defensant, vinga, sí? Passa't la pilota, sisplau. Vinga, fas veure que ara l'apretes, quan jo dic ja, li passes la pilota, ok? Llavors, el que estem acostumats és, jo sóc aquest defensa, surt un moment, sí? Jo estic defensant, quan passa la pilota, sí? Passa el... Descanso. I jo el que vull inculcar als meus jugadors és que jo defenso, i quan passa la pilota, jo defenso la pilota igual, i he d'estar situat controlant el meu company, tancant una mica l'espai que abans estàvem treballant, sí, tancant l'espai, sí, i si hi ha un possible passe, he de poder estar en línia de passe. D'acord? Llavors, tu ara vas aquí, defenses, quan jo dic ja, li passes la pilota, te col·loques en la posició on puguis controlar el teu company i tancar una mica l'espai, perquè si l'Albert penetre, puguis fintar-lo, sí, i anar a defensar. D'acord? Quan ell ataqui i el teu defensa ajudi una mica, vull que arribis a la cantonada. I a partir d'aquí ja vale l'1 contra 1. Dubtes? Repeteixo?
repeteixo, sí? Vinga, la pilota la té ell, sí? Passe, ves a la defensa, corre, molt bé. Així defenses? Així li robaràs la pilota? Torna a començar. Jo vull que vagis allí i que l'intentis pispar la pilota, d'acord? Si has de votar un moment per escapar-te de botes, Vinga, va. Ja! Ara! Ok, vinga, següents. Vinga, següents, ràpid. És la mateix exercici que abans, no?, de recuperació, però ja l'incloc com una situació de 2 contra 1, on que vull el que defensa, també col·labori. O sigui, no defenso i descanso, defenso i me connecto a la pilota. Torna, preparat? Mira, jo sóc aquest, jo sóc el defensa. Sí, passa, passa-la allà. Jo defenso la pilota, ataca, bum! I a partir d'aquí, jo he de ser capaç de que no em guanyi el mig. D'acord? De que no em guanyi el mig. Ho heu entès? Sí? Vinga, preparats? Vinga, ja. Dius tu ja, Albert? Vinga, som-hi, ja! Sigue! Ataca! Llàstima! Fica-li el cos. Vinga, següents! Segueix, ja! Molt bon tir. La norma número 1 és que si me llença, imagina que és el Stephen Curry. Llavors, vinga, una mà dalt sempre. Sempre he de recuperar amb una mà dalt, vale? Vinga. Ja! Para un moment. Ara, i jo estic anant molt ràpid, el que vull és... Torna, fica-li la pilota allí. Defensa, qui defensa? Si jo passo la pilota... Tu què estàs defensant ara? La línia de passe? Sí? Jo crec que li passaré, Sí? Estàs defensant, mira, el que aquest jugador està defensant és que si l'Albert té la pilota i vol atacar cap al mig, no té gaire espai perquè estàs tu. Sí? I el pots molestar, inclús li pots pispar la pilota. I el que vull teu és que li generis dubte a l'Albert. De, si vas i la robes, si el pares la penetració i després recuperes, sí? Tu pots inclús robar-li la pilota a l'Albert, si ho consideres. D'acord? Sí? Torna a començar. Però has d'entendre el que ho fas. Per què ho fas? Per generar-li dubte. Sí? Però sabent que si li generes dubte de si la passe o ataque, sí? Si li passe al teu, no pot trencar pel mig. Sí? Vinga, va. Llega, arriba! Ai! Llàstima, bona, és bona, llàstima, el centre, que no guanyi el centre, som-hi, que no guanyi el centre. Para un moment, així el defenses donant-li la cistella? Estàs defensant el passe ara, no? Tu defensa que no et fiqui bàsquet. Imagina't que ara ell pot atacar. Pots atacar de primeres o passar-li la pilota. D'acord? Torna a començar. Tal com reps ja pots atacar. Som-hi, una mica més de defensa, una mica més. Tu pressiona'l al màxim. El màxim que puguis. Roba-li. Pressiona'l. Vinga, som-hi. Digues ja. Ja! Corre! Ataca fort! Bueno, vinga. Si vas tan lent, què passarà? No defenses ni amb ell ni al teu company. Hem de passar la pilota obligatòriament, ¿vale? Hem de passar la pilota obligatòriament. Passe. I el que faríem seria, ara no vull anar insistint ni perdre molt detall, de col·locar bé, corregir cada posició, on vull que ajudi aquest jugador, per què, pum, bueno, insistir en aquest treball, d'acord? Sí? Vinga, següent, vinga. Has de controlar a tots dos jugadors. Sí? Mira, fem una cosa. Igual, però jo sóc el defensor de l'Albert. Sí? I a mi l'Albert em passa la pilota. I a mi l'Albert em supera. Si em supera l'Albert,
què passa? Farà una cistella, no? Doncs com m'està superant, us heu d'imaginar que és aquesta situació. Sí? Com m'està superant, tu el que fas és me dones un segon, una finta, perquè ell dubti si atacar o passar-li al teu company, mentre jo intento recuperar la posició. I llavors aquest segon és el que li has de donar, d'acord? Sí? Enteneu la situació que vull o no? Sí? El que estic explicant? Sí? En sènior és més fàcil, Sí? Controla els dos, arribes, tanques el mig, molt bona, vinga, següent. Següent, vinga, segueix, passe, taques, arribes, vinga, molt bé, i ara, el centre, llàstima. Vinga, següent. I aquí l'hem de defensar. Escolta, si estàs molt sol, llença, Si estic sol, llenço, Si estic sol, una finta i torno. Para. No pots deixar sol. Si ell no ataca, tu amb el teu. Tu defenses el teu. Quan ell ataca, és quan fintes i recuperes. Si ell no ataca, jo defenso el meu. L'únic que faig és... Jo defenso aquí, passi la pilota. Jo estic defensant. La pilota viatge. Jo viatjo una mica amb la pilota. Faig una o dues passes com a molt. Una o dues passes cada pilota. Sí? Estic aquí defensant, la passe, una o dues, sí? Quan ell ataca, finto i recupero. Però no el paro. Finto i recupero. Sol li genero dubte. Sí? La passes, passa-li, una o dos passes, pum, vale? Sí? Una o dos passes, no moltes. Una o dos. Vinga, preparats? Ja. Vinga, bon tir, molt bo. Una mà dalt, vinga, bon tir. Ja t'ha tirat sol. Si ell no ataca, una o dues passes. Viatja amb la pilota. Stop. Claro, tardem un segon. Ens estem relaxant, jo defenso, quan la passe dic, ai, que he de defensar la pilota. No defenses el teu, defenseu la pilota. Sí? Passe, la pilota viatge, i jo viatjo amb ella. Sí? Viatjant amb la pilota, d'acord? Vinga. Bé, tornes. Vinga, molt bona. Vinga, següents, que no guanyi el mig, el mateix, que no guanyi el mig. Arriba, viatja amb la pilota, torna-hi. Vinga, això és. Jo el que vull i el que estic intentant és generar proactivitat a la defensa que no descansi mai. Jo el que vull és que tothom estigui connectat a la pilota i que quedi clar que no defenso el meu. Jo defenso la pilota, no el meu. Dime. Haces mucho hincapié en el spacing, en la llegada, en los pies, manos. Sí. ¿Qué detalles usas en la... No, lo que intento es que... Para un moment. Lo que intento es que cuando yo llego a puntear el tiro, el balón viaja, ¿sí? El balón viaja. Yo cierro este espacio, pero tengo que estar en línea de pase. Siempre. Con este pie, lo que hago es fintar y mano balón. Y con senior pues lo puedo trabajar un poquito más, ¿no? Pero primero el automatismo de yo estoy defendiendo al mío, lo tengo que eliminar. Porque eso me pasa con los seniors, ¿no? Juegan una situación de bloqueo directo, ¡boom! Y luego la pasa y yo digo, ya estoy. Y no estoy. Después de la situación de defender el bloqueo directo como te exijo, que es apretando el balón, quiero que te sigas conectando al balón y generando dudas al balón. Y todo el mundo va a intentar conectarse con el balón. Tengo que quitar la idea de, no, este es el mío, no, yo defiendo el mío. No, tú defiendes al balón. Y lo más importante es, cuando estoy defendiendo, que no se puede descansar, ¿no? Y estoy con mucha actividad. Entonces, cuando veo que alguien se quiere aproximar a mi casa, que es la pintura, necesito generar dudas.
necesito generar dudas. ¿Y cómo genero dudas? Pues a veces atacando el balón con la mano, ¿no? Según un poquito de intuición. Me dices, ¿lo haces? Hostia, es que en el baloncesto puedo hacer un ejercicio de estos diciendo, con 2 deflections se acaba y entran 2 nuevos, ¿no? Dándole algo de competición al jugador. Hacemos un 11. Si la defensa toca un deflection, ya, se ha acabado, no tiras. Puedes hacerlo. Yo no soy muy fan. O sea, yo no soy muy fan. Eso ya tienes, ¿no? Tienes que tener un poquito, o sea, en mi idea, ¿eh? Hay entrenadores que lo hacen, ¿sí? Que juegan un 11 a 7 puntos individuales, ¿no? Haces un contraataque de 11, ¿sí? 3 contra 2 y vas a puntos individuales. Canasta vale 1, rebote vale 1, deflection vale 1 y ya juegas un 11 con algo de competitividad, ¿no? Yo he visto entrenadores que lo hacen. Hay momentos para que el 11 no sea siempre un 3 contra 2 continuo, ¿no? El de toda la vida, que al final te aburres, pues pones algún incentivo tipo marcas individuales, cambia la película. Pero la idea que yo quiero transmitir hoy es que no puedo descansar en defensa y que siempre voy conectado al balón. O sea, yo no defiendo a mi jugador, defiendo el balón. Y cuando el balón quiera entrar a mi casa, tengo que cerrarme un poquito, ¿sí? Y generarle dudas al ataque. Que el ataque diga, joder, ataco, a ver si este tío me va a venir, ¿no? Cuando me va a atacar, a ver si se me va a plantar aquí y voy a perder el balón. Ostras, o a lo mejor a ver si hago esto y la quiero pasar y me la como, ¿no? Yo quiero jugar con eso, ¿no? Y hago tipos de ejercicios, pues como veis, ahora en cadete, pues tendría que tirar para atrás, ¿no? Y adaptarlo, ¿no? Pero es un tipo de ejercicio que nosotros trabajamos. Llegas a puntear, defiendes, estás activo y llegas a recuperar el 1 contra 1, ¿no? Y eso en el día a día, ya coges hábito, ¿vale? Venga, lo mismo, un otro atacan allí, rápido. Un altre atacant allí. Venga, passem al 2 contra 2, ¿vale? Venga, un defensor, sí? Un defensor, l'Albert està aquí, i ara jo estic allà. D'acord? Vinga, el mateix, passes la pilota, sí? Vinga, des d'aquí, passes la pilota, sí? La invertim, sí? I el que vull treballar ara són les posicions defensives, igual que estàvem fent. Dóna la pilota a la cantonada. Si va la pilota a la cantonada, tu arribes i defenses ràpid. Si la pilota li passes al teu company, què faràs? Faràs una o dues passes, intentaràs defensar que si ell vol atacar cap aquí, puguis inclús picar-li la pilota o generar-li el dubte a veure si la robes. Però has d'estar controlant els dos jugadors, que si aquest jugador talla, l'has de poder veure. O sigui, tu has d'estar amb molta activitat d'ataca, ataca, pum, has vist que jo quan li he fet la finta, ella ha fet així de, ostres, que me la vol pispar, ja he generat dubte, sí? El mateix, passes la pilota, què faràs tu? Si la passe, la talles? No? Doncs el mateix, passes la pilota, jo estic defensant fort, passes la pilota i faig una o dues passes com estava abans, sí? L'Albert ara me la passarà. No se sent? Estira't una miqueta. A veure, ho deixaré així. Perfecte. Si no me trec la suadera. Sí, no. Espera't, no, la posaré a la suadera que et anirà millor. Així no se't girarà. Per collons no se't girarà. Ara sí. Vale. Sí? Vinga. El mateix. El que vull és... Torna a començar, sisplau, de sota la cistella, d'aquí, des del tir lliure, preparat, vinga, dale, bum, bé, passe, stop. Com més lluny la pilota, tu més a prop, controlant els dos. O sigui, ell està allí, imagina que aquest jugador vol tallar. Talla. Ostres, tu l'has de poder controlar. Llavors, si la pilota es va movent cap allí, doncs al primer passe farem dues passes, al segon passe farem una mica... Si l'Albert me la passa a mi, dues passes més. Sí? A cada passe, dues passes en defensa. Ho enteneu? Sí? Ho enteneu? Sí? Llavors ara, quan la pilota m'arribi a mi, jo atacaré per aquí i tu m'has de
com vindre a parar... No vull que vingui... Si jo no em pares, què faig? Faig cistella, no? Llavors vull que vinguis a defensar-me. Si jo ataco, vull que vinguis a defensar-me. Llavors jo la puc passar allí o allí. Per això necessitem que tu també l'ajudis i col·laboris amb ell. Sí? Enteneu la situació del 2 contra 2? Sí? L'enteneu? Sí? Passe, treballem les posicions que hem dit i pilota, pilota, pilota. T'ajudo. Em tanco. Voy! I a partir d'aquí juguem un 2 contra 2. S'entén? Sí? Preparats? Vinga. Ves allà. I tu ataques i la passes. Sí? Vinga, dale. Arribes? Para. Pots dir, paro pilota, que tothom sàpigui que tu pares la pilota. Sí? Quan la passe li dius, com es diu? Miquel, t'ajudo, perquè ho sàpiguis que tu, que sàpigui el Miquel, que per aquí, tu estàs connectat i el Miquel podrà apretar una mica més. Sí? Si la pilota viatja, t'ajudo, tanco, d'acord? I ho dieu, vale? Vinga, preparats? Taques i la dones, vale? Vinga, dona. Bé, taca. Ja val. Vinga, bona. Vinga, 4 nous, ràpid. 4 nous. Vinga, preparat. Stop, no t'hem sentit. Torna-hi, sense por. Paro pilota! La pilota és meva! Si la pilota va allí, tu què faràs? Defenses el teu o qui defenses? Si la pelota va on? Aquí. On defensaràs? Aquí. No ho sé, digue-m'ho tu. On defensarem? Així, no? Tu què defenses, el teu o la pilota? La pilota. No? Llavors, si la pilota està aquí, on... Si jo ataco cap aquí al mig, arribes a defensar? Però jo li passo i tiro un triple. Perquè la posició correcta, quan la pilota està allí i tu estàs defensant amb ell, és aquí. Passa-li la pilota. Aquest arribo a tallar-la. Sí? Ataca cap aquí. Aquest ja l'he fet parar una mica. Sí? Doncs això és el que vull aconseguir. Ho enteneu? Sí? Això és el que vull aconseguir. Les línies de passades, tu ets més amb obert o tancar la línia de passada? En quin sentit? Doncs si té pilota cantonada i ell està en línia de passada, amb obert o tancar la línia de passada? Amb la mà exterior. Sí? Jo el que vull és que aquesta mà la utilitzin per a intentar mà pilota, picar i pa, mà pilota. Sempre la mà de costat de pilota. Bum. Però escolta, si passa la pilota, si la robes així, me val igual a mi. Si ets capaç de generar dubte i recuperar la pilota, al meu equip jugues. Recupera-la com vulguis. Sí? Preparat? Sí? Vinga, parla, Va! Segueix. Ei, si ataco què? Torna a començar. Vinga, salta cap a la pilota. Cap a la pilota. Ei, cap a la pilota. Vinga, som-hi. Arriba. Para un moment. Què ha passat? Ara ell ha atacat, no? Sí? Tu has de dir, tanco, o soc l'últim, tanco. Si ell para la pilota... Ara què hi ha? Una situació de 2 contra 1, no? Tu no pots defensar amb ell només. Has de controlar els 2 jugadors que hi ha. Perquè si no, si ell para la pilota i fa un passe al seu, tira sol. M'entens? Sí? Torna a començar, sisplau. Vinga. Vale? Bé, molt bé. Vinga. Taca. Vinga, molt bé, han canviat. Vinga, ai, el mig. Vamos, hem de ser capaços d'aguantar el primer vot. He de ser capaç del primer vot, aguantar-lo. Aguanta el primer vot, va, dóna-li. Bum, bé, bum. Sigue, va. Vinga, això és, ben parlat. Però tu t'has de... Quan veguis la pilota viatjar, com et dius? Com? Arnau. Ha de ser el moment. Passa la pilota. Bum, viatges cap a dalt. La comencen a canviar. Uah, ja has de ser l'últim, perquè si des del mig passen bombejat, jo crec que tu arribes. Sí?
Tenim aquí un jugador que està molestant que no hi hagi un passe directe, perquè si hi ha un passe bombejat, si hi ha un passe recte, aquest jugador que està tancant aquí el pot tapar. Llavors, hem d'intentar que el passe sigui bombejat, però viatja sempre amb la pilota, flexionat. Vinga, preparat? Torna-hi, preparat, torna-hi. Va, ja. Ja, aquí defensaves. Doncs no, defenses a la pilota. Va, torna-hi, defensa la pilota. La pilota, que no toqui el mig. Vinga, la pilota, la pilota. Vinga, aquí controles ara. Vinga, vamos. No el mig. Ai, que fàcil. Vinga, 4 més, ràpid. Vinga, 4 més. Vinga, dale. La pilota. Vinga, som-hi. Vinga. Molt bé. Vinga, ràpid, som-hi. I si no, un altre exercici de tota la vida. Vinga, un jugador aquí amb pilota. Corre, jugador amb pilota aquí, tu. Un altre jugador sense pilota allí. Un altre allí i un altre allí. Vinga, segur que aquest el coneixeu, no? Passe, i vas a defensar creuat. Sí? Bum, passe, i vas a defensar creuat. Passe, i ja val. Vale? Sí? Preparats? Us fiqueu darrere de cadascú, sisplau. A 45, sí. Comença una mica més cap aquí. Vinga, davant del teu jugador. Vinga, preparats? Sí? Vinga, ja. Ah, ja no surt el que jo volia. Ja no surt el que estàvem parlant. A veure... Vinga, som-hi cap a dalt. Anem a veure si es connecten amb la pilota o no. Anem a veure si es connecten o no. De moment defensen el seu. Stop! Tu qui defensaves? Amb ell, no? I quan ha passat la pilota? Has defensat la pilota? O has defensat... Sí, tard, no? Vinga, va, més ràpid, torna a començar. Recorda que defenses la pilota, no defenses el teu, la pilota, defensa la pilota. Vinga, bé, segueix, segueix. El teu, no perdis de vista el teu, per això no perdis de vista el teu, controla els dos. Vinga, rotem. Mateus, com era l'exercici del joc interior? El joc interior és el mateix amb dos postos. Així rotant també. Vinga, molt bé. Segueix. Vinga, següents. Vinga, tots són exercicis de close-out. Vinga, dale. Bum. La pilota. No perdis de vista el teu, la pilota. No perdis de vista el teu. Ai. Vinga, segueix. Vinga, som-hi. Vinga, tornes. Vinga, això és. Bueno, per això hi hem d'anar insistint. Ara, si tinguéssim un joc interior, una cosa, ara exactament el mateix, però quan t'arriba a tu la pilota, sí? Quan t'arriba a tu, juga. Bum, vas a defensar. Me la passes a mi, sí? O a l'Albert. I només podeu rebre dintre de la zona. Només se pot rebre de dintre de la zona. Sí? Entesos? Sí? Llavors comença dintre de la zona ja, d'acord? Els primers, preparats? Si tinguéssim un equip amb joc interior, podríem treballar situacions així, inclús, no sé si ho han treballat o no, però que juguéssim bloquejos indirectes. Vinga, dona, ja, va, bum. Vinga, segueix, només dintre de la zona, segueix. Aneu els dos junts aquí al mateix joc? Quan un estigui dalt, un que jugui a baix. Enteneu? O inclús us podeu bloquejar. Sí? Podeu jugar algun bloqueig. Sí? Preparats? Vinga, ja val! Vinga, ja val! Bueno, i aquí ja podríem jugar amb les normes dels espais, no? Per als jocs interiors. Vinga, si tinguéssim jugadors interiors. Vinga, som-hi! Bum! Dintre de la zona! Segueix, dintre de la zona! I ja jugaríem una mica
pues si el jugador que rep un segon, potser no els hi toque, però no sé, si entreno un júnior amb una mica, pues, si el jugador rep aquí, passa'm la pilota. On està el meu company? On està? Qui ataca amb mi? Un que ataca amb mi. Allí, estaves aquí dalt, d'acord? No? Pues, si jo vaig cap aquí, tu cap a on aniràs? Cap aquí? No, però només pots rebre dintre de la zona. Aquí, que xoquem amb el... Cap on creus? No ho sé, si jo... Defensa'm, sisplau. Defensa'm. Algú que el defensi amb ell. Si jo ataco cap a la línia de fons, cap on m'ajudaràs a anar? Claro. I, doncs, bueno, ja vaig treballant cosetes de conceptes, no? Pues, no sé, si porto un júnior o interterritorial o el que sigui, pues que pugui servir-me. No sé, depenent del nivell que té cadascú, d'acord? Vinga, segueix, va, bloqueja't, dona'm, vinga, qui rep, vinga, som-hi. Connecteu amb els espais. Ai, t'has perdut, vinga, següent, som-hi, següent. Vinga, som-hi. Molt bé, segueix, vinga, molt bé, espais, ai, no us molesteu, vinga, següents. Vinga, som-hi. Connectats a la pilota, connectats, Si ataque he d'estar connectat a la pilota, vale? Vinga, som-hi. Vinga, som-hi. Vale, sí. De 2x2 podríem fer-ne algun més a tot el camp, d'aquests de 2x2 continuat, digue'm. Vale. Com aconsegueixes? Has vist que han només parlat quan tu els has dit que parlessin. I estic farta de dir-los que parlin. I estic farta de dir-los que baixin el cul. I només han baixat el cul quan tu els has dit que baixessin el cul. Ara els estan superant tot el rato perquè no estan baixant el cul. Llavors, la meva frustració és com aconseguir que baixin el cul i com aconseguir que parlin. Si m'ho dius i te fan cas, bé. Insistint-hi, però que parlin, podries vindre amb un entrenador del LEP que tingui el mateix problema. No parla ningú. No parla ningú. Que baixin el cul, escolta, si volen ser millors jugadors, nosaltres hem d'insistir, però clar, per defensar o per jugar a bàsquet s'ha de jugar amb el cul flexionat. I això hem d'insistir nosaltres, és un treball d'insistir, d'hàbits, però bueno, hauríem de seguir. Però la comunicació, vine qualsevol, però dels meus 5 últims anys, és una que no estem aconseguint i que hem d'intentar, amb exercicis com els d'abans, fomentar el parlar, quan algú ho fa, inclús parar l'entrenament i felicitar-lo, donar-li més èmfasi, perquè tot el que felicites al final tendeix a repetir-se. Però és un problema que estem tenint, inclús te diria, l'altre dia jo veia un clínic, no sé si del Carles Duran, que deia que tenia el mateix problema. O sigui, no és algo especialment d'aquests jugadors, sinó és algo que també com a entrenadors no li donem la importància que té i quan, hem d'intentar potenciar-ho, però estic d'acord amb tu. Vinga, ara, passem al 3 contra 3. 3 jugadors atacant, 3 vermells que ataquin, vinga, ràpid, un aquí, un altre 45 i un altre 45, la pilota al centre. Vinga, i el que vull, obert, ben obert, jo el que vull ara és treballar exactament el mateix amb les posicions defensives. Passa la pilota, no val atacar, defenses la pilota, tu no defenses la pilota? Sí? Ell va cap a la pilota, si la pilota s'allunya, tu tanques una miqueta més, perquè si el passes cap allí, com estàs una mica més lluny, te dona més temps a arribar. Llavors, com més s'allunyi la pilota, més separat del meu jugador puc estar, d'acord? Però sense perdre'l de vista. Vinga, passa, segueix passant, i el que vull és que cada vegada, que cada vegada que tingui la pilota al meu, jo digui, pilota, passa, t'ajudo, i tu què diràs? Tanco! I aquí, a veure si ens fan cas. Sí, i vull que cada vegada sigui així. Quan l'entrenador, o sigui jo, digui ja, el que té la pilota li passa al meu company Albert. Sí? I vosaltres tres
vosaltres tres, els defenses, heu d'anar a tocar la pilota i defensar el vostre jugador. Sí? D'acord? És obligatori, després de passar la pilota, canviar de posició. Si estaves aquí, o te'n vas a la seva posició, o te'n vas a la cantonada, on sigui. Sí? Entesos? Dubtes? Cap? Preparats? Vinga. A veure com parlen. No us sento. Para un segon. Has d'aguantar cada que rebo la pilota 2 segons i llavors la puc passar, d'acord? Vinga, preparat? Va. Vinga, segueix. No la tallis ara. Vinga, segueix. Connectats. Tanques, vinga, bé. Ja! Corre, mote, Vinga. Canvi, vinga. Ataco defenso, que no som 12. Ataco defenso, no passa res, 3 més. Ataco defenso, preparats. Ataco defenso, vinga, preparats. Vinga, salta cap a la pilota. Para un segon. Quan tingui la pilota, el que estem fent ara és que la defensa treballi les posicions. Sí? Llavors, quan rebis la pilota, aguanta-la 1-2 segons i la mous. El que volem és que la defensa faci aquest treball de moure's amb la pilota. Anem a treballar aquesta defensa. Vinga, som-hi. 2 passes cap a la pilota. Vinga, 2 passes cap a la pilota. Ja! Mote! Ai, ja valia, ràpid, has de ser ràpid. Vinga, rotem, ràpid. Vinga, ataco defenso, som-hi. Ataco defenso. Falta un aquí. Ataco defenso, no passa res. Vinga, preparats? Sí? Què defenses tu? Doncs vinga, pilota, vinga. Em moc amb la pilota. Vinga, segueix. Ja! Vinga, mote. Vinga, bona. Què passa? Quan jo dic ja, el que està defensant s'oblida per complet del seu, toca, i llavors l'ha de buscar. Ei, quan jo dic ja, passa-li la pilota, jo no puc perdre de vista el meu mote, no puc perdre de vista. Sí? L'he de tindre localitzat. Si jo li dono l'esquena, sé on va? A que no sé on va? A que no? Doncs si no sé on va, me pot ficar una cistella supersol. D'acord? Llavors, quan digui ja, sí? Ràpid, sense perdre'l de vista, sí? Toqueu i ja val. Però no el perdeu de vista, aneu ràpid, d'acord? Sí? Preparats? Vinga, som-hi. Vinga, espais. Vinga, espais. Ja! Vinga, mote. On està el teu? Tanca el mig. Cap a la pilota. Vinga, següent, ràpid. Quan porto? Vinga, som-hi, pilota dalt. Stop. Vinga, no ens oblidem del treball, Flexionat. Estic, pilota, passa-li. T'ajudo, mola. Estoy. T'ajudo. Però amb molta activitat. Ens hem de cansar, sí? Ens hem de cansar. No puc descansar, Vinga, som-hi. Toca la pilota. Segueix. Ja! No perdis de vista el teu. Quan portem? Vinga, bon tiro, rotem, ràpid, rotem. Vinga, som-hi. Preparats? Vinga, següents. Vinga, ja. Vinga, bé, molt bé. Som-hi. Ja! No perdis de vista el teu. Ràpid ara, defensa'l. Vinga, eso es, molt bé.
Molt bé. Vinga, bona. Vinga, i aquí ja anem enllaçant tots els conceptes d'abans. Recuperació defensiva del close-out, que no em guanyin el mig, quan m'ataquen amb avantatge el close-out, que ja hi hagi un jugador per fintar i tornar, i anar enllaçant. Sí? Dona igual, no som 12, anem rotant, vale? Vinga, som-hi. Ja, vinga, som-hi. Vinga, vale, som-hi. Vale, vinga, vull 3 vermells aquí amb 3 blaus. 2 vermells allí amb 2 blaus, ràpid, som-hi. Vinga. I ara vaig a fer el mateix treball, sí, però segur que ja l'heu fet aquest exercici, jo li dic Korfball, el que va... Vinga, els 3 vermells, sí, els 3 vermells, sempre, vosaltres 6 només jugueu en aquest mig del camp, i els 3 vermells sempre ataqueu, i els 3 blaus sempre defenseu. Però vosaltres 3 vermells, aneu amb els 2 vermells de l'altre costat. Vosaltres 2 vermells només defenseu. I vosaltres 2 blaus, aneu amb els 3 blaus de l'altre costat, no es pot passar de mig del camp, i sempre ataqueu amb aquella cistella. Sí? Els 3 blaus d'aquí què fan? Defensar. Si els d'allà defensen, els d'aquí, què feu aquí? Atacar. I vosaltres al revés. Sí? Llavors, defensem, com el que hem dit, sempre connectats a la pilota i que no em guanyin el centre, si hi ha cistella, com en un partit, agafo, saco ràpid i la intento passar a l'altre costat, que m'estan esperant els meus companys. Sí, claro. Podeu saltar el 2 contra 1 o el que vulgueu, vale? Sí? Anem a 5 punts, d'acord? A 5 punts, vinga. Amb tot el que hem treballat, Vinga, som-hi! Tot el que hem treballat. I ara, vinga, som-hi, bé. Continua, segueix. Corre, passa a l'altre costat, corre! Vinga, segueix, vinga, connectats. Segueix, connectat, corre, defensa! Vinga, bé. Falta, un altre cop aquí, bona, preparat. Tinc jo la pilota, espais, lluny de mi. Vinga, som-hi, tancats. Vinga, segueix, molt ben tancat, arriba, vinga, rebot, vámonos. Fora, saquen blaus. Top. Peus. Tornen a sacar blaus, aquí és on volia arribar. A veure si som capaços de, el treball que fèiem a mitja pista, traslladar-lo a pista sencera. Sí? Connecta't amb la pilota, ai! Amb la pilota, no descansis, vinga, segueix. Anem a 5 punts, vinga, som-hi. Fora, saca, si fora. Vinga, defensa, que no rebi, connectat amb la pilota, vinga, saca, connectats amb la pilota, no perdis de vista el teu, connectat amb la... Para, stop! On estava el teu? Allà, i la pilota? Doncs connecta't. Imagina't que ell, el teu jugador, s'ha quedat allí darrere, passa-li la pilota. Fica't allí davant, dóna-li la pilota. Tu t'has de connectar amb la pilota. Imagina't que el teu jugador no va ràpid, potser pots saltar un 2 contra 1. Torna-li a passar la pilota. Ja viatjaràs. Sí? Sigues proactiu i defensa sempre la pilota. Saca. Preparat? Va, ja pots rebre! Vinga, segueix. Arriba al mig. Vinga. Corre! Connectats! Stop!
Ara és diferent, sí? Perquè si tu saltes agressiu allí a la pilota, què passarà? És al revés, si aquest jugador passa la pilota, el que defensa aquí, com estem atacant allí, és el que pot anar a saltar el 2 contra 1. Si tu em vens a mi, els hi dones un avantatge, sí? Ho entenem? Torna a sacar, torna a sacar, torna a sacar, torna a sacar. Qui saque? Va, que no rebi. 1, 2, 3, a la pilota, a la pilota. Vinga, segueix, vinga, això és. Bon passe. Corre, corre! Connectats, connectats, connectats! Molt bé. Molt bé, molt bé. Torna, torna, torna! Ai, connectats a la pilota! Connectats a la pilota! Vinga, som-hi. Quant me queda? 31. I són? 31. Sheldon, sí. Vinga, bona. Bona, segueix, segueix. Molt bé. Vinga, molt bé. Vinga, qui la fique guanye. Qui la fique guanye. Saca, saca! Corre! Corre! Qui la fique guanya. Vinga, connectats a la pilota. Anem a analitzar qui es connecta a la pilota i qui no. Vinga, defensa l'1 contra 1. Molt bé. Sempre davant. Arriba. Davant, davant, davant. Continua. Jo m'estic saltant molts passos, defensa l'1 contra 1, davant, flexionat, jo ja estic anant al 3 contra 3 i ara aniré al 4 contra 4 i el 4 contra 4 faré bloqueig directe, però ens hem d'adaptar al nivell, però jo he portat un exercici per anar construint, vale? Vale, stop, stop, vinga, stop, ràpid, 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 venim, vinga, ràpid, venim, llavors vull un jugador aquí en pilota, un jugador aquí en pilota, vinga, un blau aquí, un altre blau allí, un altre blau allí, a línia de fons, perdó, fora del camp, i un altre blau allí, d'acord? Vinga, vull 4 vermells, ara descanses, vale? Tu com a blau descanses, vale? Vull 4 vermells defensant, al darrere dels blaus. Vinga, al darrere dels blaus. Hi ha algú que jugui bloqueig directe aquí? Ha marcat alguna cosa? Tots poden jugar bloqueig directe? Perfecte. Sí, doncs el jugador del costat de la pilota sempre serà el que fiqui el bloqueig directe. El d'aquí. D'acord? Llavors, tu pots passar la pilota a l'Albert o me la pots passar a mi. Si me la passes a mi, vindràs a rebre al centre. Sí? Vindràs a rebre al centre. Jo passo la pilota i tu jugaràs un bloqueig directe. I tu ja estaràs aquí a pista i ja estaràs aquí a pista. I ja és un 4 contra 4 aquí. D'acord? Quan acabo, ataco defenso. Ataco defenso. Som-hi? Aquí, jugant. Quan la pilota me la passin a mi, ja val. Si en lloc de passar-me a mi la pilota li passes a l'Albert, pots anar o aquí o allà, a qualsevol dels 2,45. I tu igual, si ve a rebre aquí, vine a rebre aquí. Vens i jugues un bloqueig directe. Heu fet alguna defensa? No? Canvi? Sí? I anem a jugar canvi al bloqueig directe, d'acord? Aquí aquest exercici podria servir per treballar agressius, no? I treballem la situació de bloqueig directe central o lateral. D'acord? Sí? Preparats? Preparats? Vinga, som-hi, va. Pum. Bloqueig directe. Ai! Connectats a la pilota, Vinga, rotem, ràpid, rotem. He marxat jo, fallo meu. Marxat jo, vinga, rotem. Qui està allí? Qui està allí? Vinga, rotem sempre a la dreta, d'acord? Vinga, ja. Vinga, som-hi. Bon bloqueig, canvi. Vinga, som-hi. Vinga, preparats. Quan me queda, Sergi? Un quart d'hora encara? Sí? 12 minuts? Vinga, som-hi. Pum.
Molt bé, ara, molt bé, a la pilota! Hem de seguir insistint amb la pilota. Vinga, segueix, segueix. 5, 4, rebot, para. Ja que hi ha hagut un tir, i després del tir què ve? Doncs no has anat al rebot, no has anat al rebot, no has anat al rebot, i els altres vermells heu quedat mirant. Hi ha un tir, i després del tir hi ha una altra feina, que és capturar el rebot, o bloquejar el rebot, o anar al rebot, No us quedeu parats, d'acord? Vinga, preparats. Vinga, preparats, som-hi, som-hi. Hi ha un blau, vinga, som-hi. Al mig, vinga, som-hi. Bloc esquerre, ben parlat. Vinga, bona mà, bona mà. Vinga, bona mà. Ara el que vull... Ara el que vull, el que defensa el bloqueig directe, passa-li a l'Albert. Escolta'm, va, escolta'm, vés a rebre. Vinga, vas a rebre allí, vas a ficar el bloqueig. Ara el que vull, quan defensem el bloqueig directe, que el defensor, sí, quan ella salti al 2 contra 1. Salti al 2 contra 1, ¿vale? Tu el pressiones i saltem al 2 contra 1 a veure si la recuperem. D'acord? Sí? Entesos? Sí? Vinga, som-hi. Anem a veure si es connecten a la pilota o no. Va. A la pilota. Vinga, a la pilota. Torna, torna, torna. Connectats, connectats, connectats. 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 Ai! Som-hi. Bon tir, bon tir. Vinga, molt bon tir. Hem d'arribar a defensar aquests tirs. Hem d'arribar a defensar aquests tirs. Vinga, preparats? Preparats? Som-hi. Vinga, som-hi. Vinga. Molt bé. Vinga, som-hi. Pum. Bloqueja'l. Para, stop, stop. No es pot anar caminant. Quin dubte hi ha? Que no són vermells tots, no? Vinga, aneu dos blaus. Torna a començar. Falta un vermell allí. Vinga, som-hi, ara. Ja he rebut, som-hi. Vinga. Qui defensa? Para un moment. Jo sé que estàs acostumat a defensar canvi, però ara el que vull és ser molt agressiu a la pilota i que aneu els dos a pel de la pilota, saltant al 2 contra 1. Sí? Saltant al 2 contra 1. Torna a començar, torna a començar. No val tirar-se endarrere, Siguem agressius, d'acord? Vinga, ja. Vinga, bum. Salta, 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 salta. Stop! Per què marxes? Com? Per què hem de canviar? Saltem al 2 contra 1, d'acord? Ara no canviem, ara no canviem. Ara anem els dos, el que té la pilota, ens quedem els dos defensant amb ell, d'acord? Som molt, molt agressius i volem saltar al 2 contra 1, d'acord? S'entén? Sí? Vinga, preparat? Vinga, som-hi. Vinga, bum. Salta, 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 salta. Vinga, molt bona. Rotem, rotem, vinga, rotem. Vinga, llàstima, llàstima, era molt bona aquesta, rotem. Vinga, preparat, preparat, preparat. Vinga, som-hi. Molt bé. Salta el 2 contra 1, salta el 2 contra 1, salta el 2 contra 1. Vinga, bé. Molt bé. Vinga. Vale, stop, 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 stop. Vinga, vale, perfecte. Vinga, anem a fer un altre exercici. Una cantonada, una altra cantonada, dos vermells a cantonada ràpid i dos vermells a 45 graus. Vinga, aquí. Aquí, molt bé. Vinga, i 4 blaus defensant. Llavors, jo passo la pilota a un dels vermells. L'objectiu dels vermells és trepitjar dintre la pintura, els hi dona un punt. Els hi dona un punt. O sigui, si penetren i trepitgen dintre la pintura, un punt. El vostre objectiu és que no trepitgin dintre la pintura. S'entén? Sí? Quan jo digui prou, parem. Sí? Ho enteneu? Sí? Dubtes?
No, és un 4 contra 4 sense llençar cistella. L'objectiu és trepitjar pintura el que té pilota. O sigui, si la pilota arriba a pintura, és un punt. D'acord? Sí? Preparats? Que no trepitgen pintura, eh? Va, som-hi! Que no trepitgen... Ataca! Ataca! Vinga, espai, vinga, som-hi! Moveu-vos! Vinga, ataca! Està bé? Segueix jugant. És un 4 contra 4, que no trepitgi pintura! Que no trepitgi pintura! Segueix, arriba! Vinga, pilota perduda, canvi. Vinga, pilota perduda. Pilota perduda. Vinga, som-hi. Trepitjar pintura és un punt, eh? Començo jo. Pilota a mi. Preparats? Vinga, ja val. Molt bé, arribes, molt bé. Vinga, segueix, molt bé, continua. Eso es. Ai, un punt. Vinga, bona. Canvi. Vinga, som-hi. Preparats. Sí. Vinga, som-hi. Vinga, ja val. Ei! Un punt, segueix. 2 punts, segueix. Molt bona. Segueix. Si seguiu votant i penetrant, val més punts. Vinga, tornem-hi. Ja ho veuen. Vinga, preparats? Va, ja val. Un punt. Què ha passat? Que no trepitgin. Arriba, que no trepitgin. Segueix. Vinga. Fora, canvi. Com anem? Guanyem quan? No ho sabeu. 0-0. Ja val, a partir d'ara, 0-0. Ai, que no trepitgi pintura. Segueix, un punt. 1-0. Segueix. Fora, trepitjat fora, no val. 1-0. Pilota a mi. Ja val. Bueno, ja veiem que se van tancant molt més els espais. Ha pensat que algú havia dit alguna cosa, d'acord? Vinga, molt bé. Vale, stop, molt bé. Vale, algun dubte, alguna cosa? Ara sí que ja ens anem tancant tots molt més els espais. Vinga, i l'últim, anem a fer un 5 contra 5, anem a jugar un partit, sí? Vinga, aquest nosaltres el fem molt, anem a jugar un partit a mitja pista. L'equip que ataque, si fica cistella, torna a atacar. Però si l'equip que defensa recupera la pilota o agafa el rebot, podem anotar en contraatac. I si anotem en contraatac a l'altre costat, val 3 punts. Sí? Entesos? Un partit normal, digue'm. Si la defensa roja arriba a defensar i és pare, també compta 3 punts. Com? No, per ficar, hem de ficar cistella allí. Sí? Hem de ficar cistella. Ataquen vermells, defensen blaus. Si la defensa bé, té opció de contraatac i puntuar. Si l'atac vermell fica cistella, torna a atacar l'equip vermell aquí. Entesos? Sí? Preparats? Un partit normal. Ja val. Segueix. Partit normal. Bona! Bueno, i així és com alimentem a que, per puntuar, nosaltres fem molts exercicis competitius on l'única puntuació que val és allà. Si jo fico aquí, Stop. Només és un viatge. Si jo anoto aquí, em guanyo el dret a defensar. O sigui, jo els he dit que seguien atacant, però si jo anoto aquí, em guanyo el dret a defensar i defensant bé i contraatacant allà és el que puntua.
és el que puntua, i anem a 2 punts, a 2 cistelles. I llavors el que estem potenciant és que la puntuació només val si defenses bé i ets capaç de contraatacar ràpid. Vinga, preparats? Sí? Preparats ja val? Acabem ja, si no acabem ja. Sí. Vale. Sí. Vinga, segueix, connectats a la pilota, pressiona, baixa el cul, connectats, que no trepitgin pintura, que no... Vámonos, corre! Continua! Vinga, bon tir! Som-hi! Corre! Vale, una més, vinga, una més, última. Vinga, som-hi, última. Vinga, preparats? Última, defensa en vermells, no? O qui defensa? Atac en blaus. Quina hora és, Albert? Vinga, som-hi, última. Molt bé. Ei, connectats a la pilota, no descansis. Vinga, connectats a la pilota, connectats, corre! Per què para, som-hi? Bueno, i el que podríem afegir és que si anotem dintre dels 6 primers segons a l'altre costat, doncs encara val un punt extra, no? I així potenciaríem l'intentar jugar corrent més ràpid, no? Ostres, si anotem els primers segons, doncs val extra, no? Això potencia l'atac, vale? Vale. Bueno, jo he intentat fer una mica de recopilatori d'exercicis, me n'he deixat algun, sí? Espero que algun us pugui servir. He intentat fer-ho més pràctic i no tant al detall, perquè, ja us dic, de l'1 contra 1 al 5 contra 5, una temporada, no? Un clínic de l'1 contra 1 ja ens donaria per una hora, imagineu-vos d'això, no? Llavors, gràcies. Si algú té alguna cosa a comentar, a la vostra disposició i gràcies. Gràcies a ells.